El paper de la dona dins del món laboral ha fet que cada cop més hagi de posposar la seva maternitat fins al voltant dels 40 anys. Per parlar d'aquesta tendència, avui ens acompanya el doctor Serra, cap del Servei d'Obstetrícia de Salut de la Dona de Xeus. Doctor Serra, quins són els riscos que té una dona si és mare a partir dels 40? Quan una dona es queda embarassada més enllà dels 40 anys, assumeix un risc superior de poder perdre aquest embaràs, perquè augmenta el risc de patir avortaments, de patir anomalies cromosòmiques, fonamentalment el síndrome de Down. Alhora, s'incrementa el risc de patir complicacions típiques d'edats més avançades, com són la diabetes gestacional, la hipertensió, el creixement intrauterí restringit i també altres problemes que són rars en la dona jove. Com pal·lien aquests riscos de ser mare a partir dels 40? En primer lloc, fem unes tasques educatives en el sentit de promoure els hàbits de vida saludables. Alhora, oferim a les nostres pacients les tècniques més innovadores de diagnòstic prenatal, tant en l'àmbit de l'ecografia com dels estudis genètics. També tenim estructurats unes unitats del risc obstètric en les que poder tractar de forma multidisciplinar aquestes pacients si presenten alguns dels problemes que poden aparèixer durant l'embaràs i, finalment, fent un seguiment molt estret i acompanyant a la dona durant tot aquest procés. Quin futur té aquesta tendència? S'aturarà? Continuarà així? Això presenta també nous reptes als metges, no? No crec que en un futur proper aquesta tendència de postergar la maternitat experimenti una inflexió i, per tant, el que haurem de fer és adaptar-nos-hi i desenvolupar totes aquelles estratègies que permetin no ja tractar, sinó prevenir els problemes que poden aparèixer durant l'embaràs en aquest grup específic de dones. 75 anys treballant per la dona i la seva maternitat. Si voleu conèixer aquest recorregut molt més a fons, visiteu l'exposició Ser dona avui al Museu Marítim de Barcelona o al web de xeus.com.